Ara us vull explicar el misteri de la omnipresència de Déu. Déu està a tot arreu. Aleshores, com que Déu està a tot arreu, resulta que... Jo ara ho puc exemplificar, perquè crec que és fàcil. Aquest és el símbol de Déu, ara no es fa servir què, perquè els nens no l'entendrien, però abans era aquest símbol. Llavors, si jo passo a Déu a sota, Déu està a tot arreu, també està a dalt. I Déu està a dalt. I a vegades també es pot posar Déu al mig. Veieu que el poso al mig? Sí, el poso al mig. Llavors, només has de fer paf! I Déu torna a estar a dalt. És la segona ofrena. Però això es pot fer més llarg. Jo puc passar Déu a sota i només haig de fer xac. Sí, perquè n'hi ha hagut alguns que han fet... Clar, l'omnipresència de Déu és fàcil. Per què és fàcil? Perquè hi ha tres cartes. Perquè clar, Déu, a part de ser omnipresent, és un sol Déu, però tres persones distintes. Això costa molt d'explicar. Però clar, per què és tres? Perquè aquí tinc un Déu. Dos, Déu. Tres, Déu. Clar, aquí ara hi ha algú que li deia el del costat, que sempre ho deia. Bé, clar, però com que són tres persones distintes i un sol Déu, tenim Déu Pare, Déu Fill i Déu Esperit Sant.